scienza danze folkloriche, si canta sul vans, i anem per feina. He vingut a fer un reportatge i tinc moltes preguntes que em volien marcar. Preguntes serioses de debò. Però la cançó no te n'ha començat a respondre d'algunes? No, per què? Perquè potser la clau de tot això que estàs investigant és el mateix nom que la gamba, la paraula llibertat. La paraula llibertat? Què et diu la idea llibertat? Atura't i a pensar. Gómez, no dic que no estic per cancionetes, anem per feina. Entesos, però no vaig deixar abans aquesta carta de benvinguda al comitè de redacció que ens ha fet arribar? Esclar, què diu? Diuen que benvolgut de metge de televisió, bla, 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 ensenyats a l'Emili perquè ens conegueu, tal com som, la Comissió de Festes de Gamba i Llibertat ha muntat un programa d'activitats que inclou, entre altres, una xocolata infantil i una paella popular. Quina gran idea! Sortirà un reportatge fabulós. Ja visualitzo les imatges. Podràs parlar amb els nens perquè et diguin la seva i amb els grans perquè et diuen què han fet. Ah, no, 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 no. Jo he vingut amb una altra idea. Però potser podria ser possible. Adaptar. Perdó? El meu concepte de reportatge és molt diferent. Agafaré una mostra representativa entre els habitants de la Rambla, edat compresa entre el 17, el 63, els plantaré una càmera davant i els de seguir ben encegats. I llavors els llançaré amb el meu famós qüestionari de blanc o negre. El teu qüestionari de blanc o negre? És la meva arma infal·lible. He aconseguit espiar secrets de moltes sobre la bitxita amb aquest mètode. No et deixaré escapar fins que hi respon totes les meves preguntes davant del meu micròfon. Gómez, càmera a punt, comencem. Comencem amb el qüestionari. No te'n penses només del compte. Comencem amb el primer set de preguntes. Primera pregunta.
social. Jo sortiria al carrer i em barrejaria entre la gent, parlar amb ells, conversar i no llançar-te al damunt amb els teus qüestionaris com si fos un atracament amb armada. Un atracament jo? M'estàs censurant els meus mètodes? Això va en contra de la llibertat de premsa. I diré més, en contra de la llibertat d'expressió. La llibertat d'expressió comença per escoltar el que els altres tenen a dir. Però saps on vols escoltar algun cop? Dóna una mà i vol amb mi. Vinga. A on em vols portar? Com vas? Camarada!